El secret. Acabar en Club 21, el secret vol dir allò que un és, allò que forma part de l'essència, els valors principals, la brújula d'orientació per navegar per al mar de la vida. Volem saber aquí al Club 21 el secret dels nostres dos convidats d'avui. Per exemple, de l'Eduardo Martínez, de Cerveses Fort. Eduardo, el teu secret, el teu valor o valors principals? Bueno, fa una estoneta m'has donat la clau vermella. Sí, exactament. Que és la clau de la passió. De la passió, sí senyor. Bueno, pues amb aquesta clau vermella, que és superimportant en tot el que faig jo al meu dia a dia, la intentem portar directament al nostre treball amb la cervesa. No hi ha gaires capes, són molt permeables les capes entre la meva vida i el meu treball. És tot el mateix, no? Molt interessant. Aleshores, jo crec que principalment seria això. I després estàvem parlant també una mica del tema de constància, sí, no? Sí. Els mercats on ens movem són mercats durs, perquè hi ha molta competència. Llavors, la perseverància hi ha una altra cosa, que és l'ètica. Uh-huh. Ser una persona ètica, intentar tractar la gent com t'agradaria que et tractessin a tu, i sempre que es pugui intentar ser el més sincer possible. Per tant, em quedo en tres. Passió, perseverança i ètica. Sí. Són les tres brújules de navegació. Jo crec que sí. De l'Eduardo Martínez. Parlem amb el Xavier Carretero. Xavier, d'Antani Drinks... El teu secret o secrets? Doncs no són secrets, són realitats. I ho acaba d'explicar ell ara mateix. Sí. És a dir, aquesta és la base. És la base. És tenir un objectiu i donar-lo tot per aquest objectiu. I èticament. O sigui, ho has de fer. Això és fonamental. Fonamental. Però el que hem de tenir la capacitat de arribar fins al final, i si caus, perquè cauràs, uh-huh, i cauràs moltes vegades, uh-huh, i ja he caigut unes quantes, és aixecar-te. Sí, sí, sí. Sempre, sempre aixeca't. Aixeca't i ves cap allà on creus i li has posat tota la teva passió, aquest projecte, aquest objectiu que t'has posat. I això jo crec que és fonamental. És fonamental tenir aquesta capacitat de no renunciar mai a un objectiu que tu tinguis. Gràcies per ser com sou fantàstics i sou membres d'honor del Club 21, d'aquest club de les ments inquietes. Un plaer, fins la setmana que ve. Gràcies. Moltíssimes gràcies, bona nit. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.